Sí, que pots... Els fotògrafos que porten... Correcte. Jo us el portaré el proper dia i també us el portaré perquè així us fareu també la idea. El zoom són diverses lents amb una sola òptica. Vale? Llavors, què passa? Aquestes lents, quan te diuen zoom digital, no és cert. El que fa és la imatge, a veure, perquè m'expliqueu, la interpole. Què vol dir això? Que la càmera sí que, o l'objectiu, aproxima, però el que està llegint fa una reinterpretació i llavors afegeix píxels per poder tindre aquell reenquadre. Jo el que us aconsello, si no heu d'utilitzar una càmera, a veure, com us ho diria, si no heu de fer retoc digital, si no heu d'utilitzar un programa per després retocar, sí que la solució és aquesta, utilitzar el digital. Si heu de retocar a l'ordinador, al programa, us aconsello disparar tal qual i després ja s'arregla. Sí, i després reenquadrar l'ordinador al programa.